Bàsicament, aquesta exposició el que hem intentat és agafar el 1714 com a excusa per mostrar la potencialitat de la imatge. És a dir, és com s'ha dibuixat el 1714, però en realitat veiem que un mateix fet es pot dibuixar, es pot explicar de moltes maneres. L'exposició té 4 grans àmbits, el primer és l'històric, però els altres 3 estan vinculats a explicar la imatge, diferents formats d'imatge. La imatge a la premsa, la imatge d'il·lustració de llibres, cartells, pòsters, retallables, tota mena d'il·lustracions i finalment també el còmic. I veure com aquestes imatges, en cadascun dels seus formats, interactuen i també expliquen un relat, també expliquen la història, també expliquen el 1714. El procés de documentació ha estat intens i dur perquè realment has de buscar diferents arxius, diferents recursos, diferents revistes, diferents llibres. El que he intentat sobretot també és que el material que es pot veure en aquesta exposició, ja que és una exposició que voltarà per la xarxa de biblioteques, sigui també un material que es pugui trobar en les biblioteques. És a dir, que la persona que vegi l'exposició i que vulgui anar una mica més enllà, a la pròpia biblioteca podrà trobar-hi llibres, còmics, revistes de les quals s'han extret les il·lustracions que es poden veure en l'exposició.